Aquesta reforma, com ja hem comentat en d'altres ocasions, és una reforma que és ineficaç des del punt de vista econòmic, és inútil des d'un punt de vista social i és injusta, enormement injusta des d'un punt de vista laboral. Per tant, estem parlant d'una reforma feta pel govern, però que amaga uns objectius que res tenen a veure amb les necessitats que té el país, l'economia, els treballadors i les treballadores. Per això iniciem aquest procés de mobilitzacions que té la primera fita aquest proper diumenge dia 19. Aquest diumenge dia 19 farem manifestacions al matí a Tortosa, a Tarragona, a Lleida, a Girona i a Barcelona. La manifestació de Barcelona començarà a les 12 del migdia. La farem de Passeig de Gràcia Diagonal fins a Passeig de Gràcia Gran Via. I farem una crida als treballadors i treballadores, però també al conjunt de la ciutadania, a que s'assumin massivament en aquesta manifestació a exigir que s'acabin aquestes agressions a drets laborals i també a drets socials. Aquesta és la reforma que volien una part de l'empresariat d'aquest país. Aquest més ranci, aquest que no volia que signés l'acord amb els sindicats, és la reforma que volien els mercats internacionals, que volia la senyora Merkel i que està mirada no per i des de la perspectiva de França o d'Alemanya, sinó vista des de la perspectiva de Grècia o de Portugal. És una reforma, en definitiva, com deia abans, que es retalla drets, que en dos trimestres poden retallar el sou, i en tres t'acomiaden. Aquest és el resum d'aquesta reforma. És per això que nosaltres fem una crida a la ciutadania en aquests moments per tal d'evitar que aquesta reforma que avui està al Butlletí Oficial de l'Estat, que avui està vigent, amb la tramitació parlamentària consolidi aquest veritable atac als drets dels treballadors i de les treballadores.